El primer dia de l'any 2023 i sota un temporal de pluja i vent del sud, ens vàrem desplaçar fins al nord de la comunitat de Castella i Lleó per visitar dues estacions d'esquí actualment desaparegudes. Una d'elles, al Port de Tarna, situat pràcticament a 1.500 metres d'altitud i molt apreciat pels practicants del cicloturisme. De fet, és un dels ports de muntanya més elevats de la serralada cantàbrica entre el Principat d'Astúries i la província de Lleó. Aquí, a mitjans dels anys 70, la Diputació de Lleó va instal·lar-hi 2 telesquís i va construir un alberg, que és l'únic que actualment queda d'aquella actuació, ja que a mitjans dels anys 90 es varen treure els remuntadors. La segona estació es troba al municipi de Branyosera, al nord de la província de Palència. Davant la serra d'Àiger, a finals dels anys 60, la Diputació de Palència va instal·lar 3 remuntadors. Posteriorment, va construir una carretera fins a arribar a la cota 1840, anomenada el Golobar, on va construir un gran edifici amb esplanada per aparcament, ja que havia de ser un parador i zona de noves pistes. Per damunt i tapat per les nuvolades es troba el pic Valdecebollas de 2.139 metres d'altitud, que ve a ser el límit oriental de les muntanyes de Palència. La crisi econòmica del 1973 va posar fi a les obres del parador, que va quedar inacabat i abandonat. Els remuntadors varen ser retirats cap al 2009 i el gran edifici s'ha anat deteriorant any rere any, passant de ser un refugi de muntanya a un corral per al bestiar. La tercera estació, i probablement la més espectacular per la seva concepció i també perquè és molt més recent, l'hem d'anar a buscar a prop de la ciutat de Valladolid, a la mateixa meseta castellana, concretament al petit poble de Villavieja del Cerro. Enmig de camps de cereals i petits turons, l'any 2006 la Diputació de Valladolid va projectar, amb una clara visió de futur, una estació d'esquí a l'aire lliure amb Snowflakes. És a dir, una estació sense neu, però amb pendents recobertes amb un material sintètic que simula la neu i que, per tant, permet lliscar-hi per damunt amb els esquís i les taules tot l'any, tant de dia com de nit, tant si plou com si neva, tant si fa calor com fred. El turó escollit és el que es troba justament a tocar al poblet de Villavieja del Cerro. Malauradament, la construcció es va portar a terme sobre un petit bosc que s'havia cremat, cosa totalment il·legal, tant que el grup Ecologistes en Acció ho va denunciar i el 2010 el Tribunal Constitucional confirmava l'anul·lació de la llicència de construcció i obligava a retornar part dels terrenys al seu estat original. Aquest projecte, anomenat Meseta Esquí, es va projectar amb una inversió inicial de 4 milions d'euros, però al final va costar 3 vegades més. Un cop construït i complint la sentència del Tribunal Constitucional, varen haver de desmuntar la meitat de l'obra. Actualment, la instal·lació continua tancada, deteriorant-se any rere any i amb una pista a la meitat de llarga que la prevista. Tot plegat, un gran malbaratament de diner públic per una obra que d'haver-se portat a terme correctament, de ben segur que estaria funcionant molt bé.